Benvinguda a aquesta nova meditació guiada. En la meditació d'avui realitzarem un escàner corporal, dibuixant el contorn del teu cos. Comencem. Portaràs l'atenció a la teva respiració. Inhala i exhala pel nas, allargant a poc la teva respiració. Deixa que vagi sent cada vegada més profunda. Sent com a través de la teva respiració el teu cos es relaxa cada vegada més. Amb cada exhalació vas deixant anar el teu cos. Afluixa les tensions. Molt bé. Ara portaràs l'atenció cap al centre del teu cap, just a la teva coroneta. Des d'aquest punt començaràs a dibuixar una línia al voltant del teu cos. Aniràs baixant pel costat dret, dibuixant el contorn del teu cap, la forma de la teva orella, la mandíbula, i ves descendint pel coll, dibuixant l'espatlla dreta. Aniràs baixant pel braç dret, dibuixa el bíceps, el colze, l'avantbraç, el canell, el coixinet del dit polze, el dit polze, el dit índex, el dit cor, el dit anular, el dit petit, el costat de la mà, el canell, l'avantbraç, el colze, la part interna del bíceps, l'aixella, el contorn del pit, les costelles, la cintura, la pelvis, i comences a dibuixar ara la cuixa dreta, el genoll, el bessó, el turmell, el taló, la part externa del peu dret, el dit petit, el dit anular, el dit del mig, el segon dit i el dit gros. Ves resseguint la part interna del peu, el pont, el taló, el turmell, la part interna del bessó, el genoll, la part interna de la cuixa,
el teu sexe, la part interna de la cuixa esquerra, el genoll, el bessó, el turmell, la part interna del peu esquerre, el dit gros, el segon dit, el dit del mig, el dit anular i el dit petit. Dibuixa la part externa del peu esquerre, el pont, el taló, el turmell, la part externa del bessó esquerre, el genoll, la cuixa, la pelvis, la cintura, les costelles, el contorn del pit, l'aixella, la part interna del braç esquerre, el colze, l'avantbraç, el canell, la mà esquerra, el dit petit, el dit anular, el dit del mig, l'índex, el polze, el canell, l'avantbraç, el colze, el bíceps, l'espatlla esquerra, el coll, l'orella esquerra i la part esquerra del teu cap fins a arribar a la coroneta. Ara que has completat el contorn del teu cos físic, observa el dibuix. Observa la forma del teu cos. Felicitats! Has fet una molt bona feina. Moltes gràcies per escollir aquest canal per a les teves meditacions. Namaste.